petita. Doncs una mica el que estem fent avui és això, no? Perquè tenim aquesta primera nina dintre, la més petita, que és l'exposició, que com molt bé ha explicat el José Luis, diu per poder conèixer des de dintre. I en tercer lloc, el mateix entorn en el qual estem, el barri de Camp Bertran, aquest sector, que gairebé està acabant la seva urbanització i manca doncs, només el trosset aquest, no tan petit, que és el futur parc 8 de març, que, sinó molt connectats, i ara jo molt ràpidament ho explicaré per què, que configuren doncs, la mateixa exposició i al voltant de 40, una quarantena aproximada d'elements residents, doncs, amb tot un seguit d'equipaments que la gent podrà gaudir, els del barri i la ciutat. I per tant també una mica la seva identitat del model de desenvolupament de la ciutat.